Podem afirmar sense enganyar-nos que avui anem a visitar el restaurant més antic de la Comunitat Valenciana i, sense dubte, del món sencer. Si els primers visitants estigueren avui dia vius, tindrien entre 6 a 15.000 anys. Che, jo què sé, una caterva d'anys. I avui nosaltres, els seus descendents, al restaurant La Gruta, a la Vall d'Uxó, gaudirem d'un plat que ben bé podia haver-se cuinat al Paleolític. Galtes de vedella al Pedro Ximene. Benvinguts a Che Que Bo. Les coves de Sant Josep són el lloc més emblemàtic de la vall. M'han dit que n'hi ha barques, m'ho anem a pegar una volteta. Els primers pobladors van trobar un clima, una terra, inigualable. Serà veritat que estem en el riu subterrani més llarg d'Europa? Tan veritat com que ací, en la vall, fan uns pastissets de figa per xuplar-se els dits. Els habitants de la Vall d'Uixó, també coneguda com la Vall Llarga o la Vall del Duc, s'anomenen vallers i entre tots fan més de 35.000 persones, la qual cosa converteix esta població de la Plana Baixa en la tercera ciutat més gran de la província de Castelló, després de Castelló de la Plana i Vila-real. Entre els seus atractius, la Vall d'Uixó ha destacat sempre per l'elaboració, primer artesana i després industrial, d'espardenyes i cànters. I de la seva gent podrien dir que són tota una dolçor, segurament per menjar tants pastissets de figues i ametlles o les populars monjavenes. La fàbrica ens dediquem més a una pastisseria tradicional. Com veu, aquí també fem la manjòvena, que és el producte típic d'aquí de la vall. S'agarra aulla en grassa vegetal, això es bullix i després s'agarra farina, s'escalda, ho traiem d'allà i ho passem a la batidora i en la batidora li anem agregant els ous poc a poc i després ja pues, ho crucifiquem i en el ditet una miqueta d'oli pues, fem el rodalinet al centre. Avui visitem el restaurant La Gruta, a la Vall d'Uixó. Ja hem arribat a La Gruta, passeu amb mi. Quin puesto més acollidor. I mireu quina taula més bonica mos han preparat ací de totes les fruites i verdures de la comarca d'una qualitat fora de sèrie, boníssima. Ací, en vez de menjador, tenim una cova, com si li dius al cambrer. Porta'ns el cafè. El cambrer agafa el fanal, agafa les cordes, el casc... En fi, un lloc per a fer un sopar d'espeleòlegs i per a tastar el millor de la cuina de la comarca. Vaig a presentar-vos avui al cuiner de La Gruta, Álvaro Santacreu. Bon dia, Álvaro. Hola, bona. Què vas a fer-nos per a dinar avui? Unes carrilleres de ternera al Pedro Ximénez. I lo del Pedro Ximénez, podies explicar-m'ho? Sí, el Pedro Ximénez és una varietat de uva de la zona de Jerez. Empezaremos, tenemos las carrilleras. Habrá que eliminar un poco la grasa sobrante para luego poderlas confitar con un poquito de materia grasa. Puede ser bien aceite de oliva o bien puede ser manteca de cerdo, siempre materia grasa. Y ahora pasaremos a ponerlas al fuego. Le pondremos grasa que tenemos ya líquida, que cubra. La especiaremos un poquito con romero, pimienta, orégano y un poquito de tomillo. Es una cocción que es a fuego muy bajo, es una temperatura de 70 y es una cocción prolongada. Suele durar, pues dependiendo lo grandes que sean, entre hora, hora y media. Vamos a confitar un poquito esta cebolla que cortaremos en juliana con un poquito de azúcar moreno. Ahora pasaremos a caramelizar un poquito la cebolla que utilizaremos para fondear el plato con un poquito de azúcar moreno. Ya pasaremos a preparar las verduras que llevará la carrillera por dentro. Pasaremos a saltear
las verduras que gastaremos de guarnición junto con las carrilleras. Ahora cortaremos las carrilleras que antes hemos confitado. Este sería el resultado. Las vamos a cortar más o menos de la misma medida que las verduras. Vamos a aprovechar para colorear, para luego que en el montaje se nos quede bien. Un poquito la cebolla con un color rojo. Enseguida, ahí. Empezaremos para preparar, para montar el plato. Son unas hojas de pasta brick. Está hecho con harina, aceite. Son unas masas que son muy finas. Las utilizaremos para la presentación del plato. A ver si tenemos las verduras. Sí, al dente. Un poquito de carrilleras junto con las verduras. Y cerraremos el saquito. Le pondremos un palillo para que no se nos salga. Las pondremos al horno precalentada a una temperatura de 180-200 grados hasta que el interior esté caliente y la pasta dorada. Haremos la reducción de Pedro Ximénez. Dejaremos reducir el Pedro Ximénez a la mitad de su volumen. Así conseguiremos que evapore todo el alcohol y conseguiremos que sea más parecido a un caramelo. Ya lo tenemos listo para emplatar. Vamos a poner un poquito de cebolla confitada abajo, caramelizada, para fondear el plato. Pondremos el saquito. Y acabaremos poniendo un poquito de la reducción de Pedro Ximénez. Y así queda listo para servírselo a Juan. Buen provecho. Gracias, Simone. De nada. Estem davant d'esta meravella de plata. Ara anem a buscar en què ho podem banyar de la millor manera possible. Estem davant d'un vi que és de Utiel Requena, de les bodegues de Clemente, de la finca El Caballero. És un vi que té Cabernet i Tempranillo. I per les característiques mos té que mesclar absolutament de meravella en este plat. Un vi molt redó, en uns tonos un poquiu àcids que contrastaran en esta untuositat de plat. Pense que hem acertat en la tria. Che, que bo! Álvaro ha netejat els nervis i el greix de les galtes de vedella per a confitar-les durant hora i mitja amb el greix d'ànec. Posteriorment ha sofregit la ceba amb el sucre roig fins que ha caramelitzat i ha afegit colorant que li dona un atractiu color roig. Amb les fulles de pasta brick s'han fet paquetets amb la carn trossejada i les verdures saltades i els hem enfornat fins daurar-los. Bullint el vi Pedro Ximénez, hem aconseguit reduir-lo per tal de donar-li al plat un acabat espectacular. Per acabar, hem pensat que l'acompanyant ideal per a aquestes galtes era una ampolla d'Emilio Clemente Crianza. Una elecció perfecta.